Cardedeu és un dels 400 pobles i ciutats de Catalunya que aquest cap de setmana s'ha sumat a la recollida massiva de firmes per la campanya Signa un vot per la independència. La promou l'Assemblea Nacional Catalana i recull signatures per demanar al Parlament de Catalunya que convoqui un referèndum vinculant d'independència. També demana que si l'Estat prohibeix finalment aquesta votació, el Parlament faci ús del dret internacional i declari la independència de Catalunya de forma unilateral evidentment, si es fa el referèndum, això no tindrà, no tindrà cas d'aplicació, però si no es fa el referèndum o no se'n reconeixen els resultats, doncs agafa una força que és absolutament legal. La campanya Un vot per la independència va començar l'estiu passat i probablement s'allargarà fins la primavera. La delegació de l'ANC a Cardedeu, que compta amb sis apoderats, va ser dels primers municipis catalans a sumar-se a aquesta iniciativa.